El tractament de les estries a la nostra clínica hem escollit el tractament en factors de creixement plaquetari, degut a que en altres especialitats en medicina, com l'odontologia, com la traumatologia, la injecció en factors de creixement plaquetari regeneren efectivament l'os, regeneren efectivament els tendons, la musculatura, fins i tot determinats aspectes dintre de les articulacions. Per tant, aplicats en el fons de l'estria, doncs millora d'una forma importantíssima aquestes estries. Fins avui no s'hi coneix absolutament res que pugui millorar les estries. S'ha parlat si l'estria és molt recient, si és d'un color vermellós, que pot haver-hi tractaments que la millorin, però quan ja estan instaurades no. Doncs aquest tractament en factors de creixement plaquetari elimina molts cops d'una forma al 100% total, restaurant la pell que hi havia abans de l'estria. El tratamiento de factores de crecimiento para las estrías es realmente un procedimiento revolucionario, a diferencia de las lociones, cremas que siempre han prometido eliminar las estrías y que no lo consiguen. Nuestro tratamiento, en cambio, sí llega incluso a eliminar las estrías. Este tratamiento es muy fácil y además natural. Lo que hacemos es extraer el plasma rico en factores de crecimiento de nuestra propia sangre e irlo infiltrando en las estrías. Esto consigue eliminarlas en la gran mayoría de pacientes desde el principio. Solo en algunas pacientes se repite la sesión 1 o 2 veces más. 4 de cada 10 pacients han aconseguit en una sola sessió eliminar al 100% l'estria, restituint la pell absolutament normal tal com la tenien abans. Els altres 6 pacients de cada 10 han necessitat entre 2 i 8 sessions per aconseguir una millora entre un 50 i un 90%. En tot cas, tots els pacients, independentment de la seva edat, independentment del temps d'evolució de l'estria, estan molt contents perquè han millorat d'una forma importantíssima la seva estria. És quasi miraculós com unes estries de 20 anys amb una sola sessió poden desaparèixer perfectament.